són molt... no són molt clars. Si no són molt clars, que tu tenies això, 11 anys, 12... Sí, anàvem a jugar, anàvem a... nosaltres no... Un... A Sant Joan Despí estava. Sant Joan Despí, sí. I després allà em vaig començar una miqueta a ser equipats. Sí, i després amb el teu pare, ell s'esguilla, bueno, us porten en un camp de concentració... No vam estar en cap camp. Nosaltres vam estar en un refugi. Un refugi. Un refugi, vam estar molt bé. Un refugi de Pallal López de Roma. Vam posar un hotel. També menjàvem a taula, dormíem en un llit i vam estar... d'abril, a finals d'abril, jo tenia una germana que estava casada aquí a França. I ens va treure del refugi. Vam arribar aquí a l'apartament de l'Aure, i no, en aquella època pues, jo jugava amb els nens de la meva edat i no vaig tenir cap problema. Potser sí un, que, com que no podia anar a l'escola, perquè tenia 13 anys i mig, i ja el mes de Matius 1 els nens d'aquí passaven el certificat d'estudi i s'acabava l'any escolar, van trobar que era massa gran per anar a l'escola i vaig anar a treballar de llenya tendre. I el petit problema que hi havia amb els francesos, amb els nens, era que em deien tu no podràs ser gendarme, tu no podràs anar a les colònies perquè tu